Hola, molt bon dia. Avui espero que vosaltres estigueu bé. Jo ho estic molt i us desitjo el mateix per vosaltres. Avui us recomanaré una novel·la juvenil escrita per Maite Carranza. Ja ho sabeu que és molt bona escritora i això ja dona punt a la novel·la. La novel·la de què us parlaré es titula Palabras de envenenada. Aquesta és la portada. Diu molt ja la portada. Després us volia dir que parla sobre la desaparició d'una noia que quan va desaparèixer tenia 15 anys i ara ja fa 4 anys de la seva desaparició. El seu nom és Bàrbara República. Un fet que m'ha interessat molt és que quan va desaparèixer tenia la meva edat i quan explica fets sobre la seva adolescència no són fàcils d'entendre. Això m'ha cridat més atenció perquè intento pensar com ella i m'ha involucrat, he empatitzat a la novel·la. Llavors, una altra cosa que m'ha interessat molt és que d'una sola desaparició es puguin veure tants punts diferents de vista. Per exemple, es veu el punt de vista del subinspector. Clar, el subinspector ha estat 4 anys portant aquest cas i ha trobat moltes pistes, ha trobat moltes veritats que realment són falses i després de 4 anys d'investigació ara ja està a punt de jubilar-se. I just quan està a punt de jubilar-se comença a lligar caps, comença a saber veritats. I això és molt interessant. Després també es veu el punt de vista de la mare, qui ara, després de 4 anys, ja comença a donar per perduda la seva filla, ja comença a pensar que està morta, i la dona, després d'això, ja està destrossada perquè pensa que ella no la va saber cuidar durant la seva adolescència i ja no té força ni per aixecar-se. Després es veu el punt de vista de la desapareguda, perquè, clar, ella és la que ho sap tot, ella sap totes les veritats. Ella sap que està viva, l'altra gent es pensa que està morta, tot i que no es pot considerar que està morta perquè no s'ha trobat el cadàver, llavors es considera una desaparició. Després es veu el punt de vista del pare, és molt curiós, i això ja ho deixo a les mans perquè es vulgui llegir la novel·la, ja que és el quid de la qüestió, el seu pare. Després es veu l'últim punt de vista, que és el de la seva millor amiga, Eva Carrasco, o més ben dit, el de la seva ets millor amiga. Ella, abans de la seva desaparició, van tindre unes discussions, es van deixar d'entendre, va haver uns malentesos i van deixar de ser amigues, fins i tot es van distanciar molt. I clar, aquesta novel·la és espectacular perquè hi ha un twist vol dir un gir transcendental a la novel·la, i és el que a partir d'aquest moment el twist és una trucada que solament si diu una paraula i ja la novel·la comença a anar contra rellotge i es comencen a saber les veritats i es comença a saber qui és una persona honesta, qui és les persones falses, es comencen a saber que els que són acusats realment no tenen cap culpa i els que semblen que són uns santets comencen a tindre la culpa i és espectacular. Això ja ho deixo a les mans que se la vulgui llegir. Jo em feia una crítica molt positiva perquè fa una crítica a la hipocresia de la societat moderna espanyola espectacular i això ja s'ho deixo a les mans. Espero que us hagi agradat i que us la llegiu. Jo us la recomano perquè és un volum guapo de 156 pàgines i no se'l recomanaria si no fos perquè és interessant. Si us ha agradat, no dubteu a donar like a la videodescripció. Moltes gràcies. Adéu.